Hola, hola! Benvingut, benvinguda al teu podcast de català. L'episodi d'avui és sobre el verb aprofitar i la seva versió reflexiva, aprofitar-se de. Aquest és un verb bastant important que utilitzem molt en català i té un significat que per a parlants d'altres idiomes pot ser difícil d'entendre al principi. Per exemple, en espanyol o en francès sí que existeix aquest verb, però en altres idiomes com l'anglès, l'alemany, el japonès o el coreà no existeix una traducció directa. Així que primer t'explico què significa. Aprofitar significa utilitzar una cosa per obtenir un benefici. Les coses que podem utilitzar són molt variades, com per exemple el temps, una oportunitat, un descompte, un objecte, etc. I els beneficis que podem obtenir també són molt variats, com per exemple un regal, temps lliure, descansar, disfrutar, etc. Amb uns exemples ho podràs entendre millor. Avui hi ha descomptes al supermercat, així que aprofito i compro més quantitat. El meu amic té un cotxe nou, així que aprofita per viatjar molt i visitar molts llocs. Una dona diu al seu home: si vas al supermercat, aprofita i compra pa. Demà anem a Andorra, així que aprofitarem i comprarem moltes coses per pagar menys impostos. Amb el verb aprofitar, normalment utilitzem dues estructures diferents. La primera és aprofito per infinitiu. Aprofito, aprofites, aprofita, etc. Per infinitiu, un verb en infinitiu. Comprar, dormir, parlar, estudiar, etc. Un exemple: avui tinc festa i aprofito per descansar. La segona estructura que utilitzem és aprofito i verb conjugat. Aquí també aprofito, aprofites, etc. I verb conjugat. Un verb conjugat és compro, vens, dorm, anem, espereu, etc. Un exemple: quan vaig a la biblioteca, aprofito i agafo molts llibres. Ara et faig unes preguntes a tu. Si vols, pots intentar respondre-les. Què fas per aprofitar el teu temps lliure? Aprofites que estudies català per parlar amb la gent? Si escoltes música en català, aprofites per aprendre més català? Molt bé. Ara mirem el verb aprofitar-se de, que és la forma reflexiva amb la preposició de. I aquí és important estar alerta perquè el significat és diferent. Aprofitar té un significat positiu, però aprofitar-se de té un significat negatiu. És a dir, utilitzar una cosa, una persona o un objecte per obtenir un benefici per a un mateix, causant mal a l'altra persona, causant problemes a l'altra persona. Per exemple, la marca Apple s'aprofita de la seva fama per posar preus molt cars als seus productes. Un altre exemple, a la feina, en Gerard és molt bona persona i molt treballador. En canvi, la Carla no. La Carla s'aprofita d'en Gerard per demanar-li ajuda i així ella no treballa. Amb aquest verb, aprofitar-se de, utilitzem molt sovint el pronom en. Recordem que el pronom en el podem utilitzar amb els verbs que utilitzen la preposició de per a substituir el complement del verb juntament amb la preposició de. Un exemple per veure això.
La Laura és molt guapa. S'aprofita de la seva bellesa per obtenir tot el que vol. Si aquí apliquem el pronom en, la frase és: la Laura és molt guapa. Se n'aprofita per obtenir tot el que vol. En aquest cas, el verb aprofitar comença per vocal, així que la partícula, el pronom en, es queda només el so de la N apostrofat amb el verb i va entre el pronom reflexiu i el verb. Se n'aprofita. Aquí també normalment utilitzem les dues mateixes estructures que amb aprofitar. És a dir, la primera, m'aprofito d'algú o una situació, per infinitiu, o bé m'aprofito d'algú o una situació i verb conjugat. Un exemple amb aquestes dues estructures: en Roger guanya pocs diners, en canvi l'Eudald és ric, guanya molts diners. Doncs en Roger s'aprofita de l'Eudald per no pagar res quan van al bar. Amb la segona estructura, en Roger s'aprofita de l'Eudald i no paga res quan van al bar. El pobre Eudald sempre paga i en Roger sempre té excuses per no pagar. Una pregunta amb una mica d'humor: qui és més bon català, en Roger o l'Eudald? Òbviament en Roger, que és més garrepa, com un bon català. Per si no ho saps, garrepa és la persona que no vol gastar diners. La persona que sempre s'aprofita dels altres diem que és un aprofitat o una aprofitada. Utilitzem el verb ser un aprofitat, ser una aprofitada, i en plural també, uns aprofitats, unes aprofitades. Per exemple, el meu gat és un aprofitat. Digue'm, tu coneixes algun aprofitat o alguna aprofitada? Potser vas conèixer alguna persona així a l'escola o a la universitat o a la feina? Saps com protegir-te dels aprofitats? I bé, això és tot per l'episodi d'avui. Recorda aprofitar tot el que aprens per parlar amb la gent i disfrutar de la vida. Com sempre, moltes gràcies per estar aquí i ens escoltem al següent episodi. A reveure!